el dia a dia dels afers més importants del mateix poble. O sigui que... Avui inaugurem aquesta casa consistorial de Sant Pere de Ribes, aquesta recuperació d'un edifici que té un valor arquitectònic importantíssim. De fet, aquest edifici està catalogat dins el Patrimoni Arquitectònic de Catalunya i és un edifici que ha estat recuperat per part del municipi, per part de l'Ajuntament, i la Diputació ha donat aquest suport d'inversió. Nosaltres, com a Diputació de Barcelona, tenim un objectiu molt clar, que és donar suport d'inversió a aquells ajuntaments que prioritzin projectes emblemàtics. I en aquest cas s'ha prioritzat un projecte cabdal, que és aquesta recuperació de patrimoni arquitectònic, però alhora mantenint aquest ús de Casa de la Vila, aquest ús de casa consistorial i de prestació de serveis al ciutadà. Avui és un dia molt important i de molta satisfacció. Finalment, després d'un llarg temps, podem tenir les portes de la Casa de la Vila obertes. Podem dir que inaugurem la rehabilitació i l'ampliació d'aquest edifici tan emblemàtic i que ha representat durant un temps, degut a una plaga de tèrmits i, per tant, el tancament, perquè estava en l'estructura del propi edifici, aquesta plaga, fer tots els treballs de rehabilitació, després també de tota una sèrie de complicacions i vicissituds que hem tingut, com que l'empresa adjudicatària va haver de plegar perquè va entrar en procés de liquidació de la pròpia empresa, una nova empresa es va fer càrrec de les obres i, per tant, tots aquests interins que hem tingut que ens ha fet que s'allargui també el procés. Finalment, avui hem arribat a aquesta inauguració i aquesta apertura de les portes de la Casa de la Vila i estem molt satisfets. Vull agrair la feina que ha fet tothom que ha estat implicat en aquest projecte, des dels redactors, els interioristes, les empreses i, sobretot, també els tècnics municipals que han treballat de valent perquè tots aquests problemes que us he dit que hem tingut al llarg d'aquests anys es puguin minimitzar i, sobretot, acabar amb satisfacció aquest projecte.